Something's got a hold on me lately. No, I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Whoa, out of my mind. How many times did I tell you I'm no good at being alone? It's taking a toll on me, trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me? Avui és dia de muntanya suau, però llarga, molt llarga. Can't you see I lose control? Ens dirigim al petit Sant Bernat. Aquest port té una atmosfera diferent, menys dramàtica que d'altres gegants, però igualment imponent en les seves vistes cap a França. La temperatura és més agradable que ahir, cosa que s'agraeix, i ens permet mantenir un ritme constant. Les pulsacions estan sota control. Ciclistes com Gino Bartali varen deixar la seva empremta aquí, en etapes que sovint eren èpiques per la seva extensió i la seva duresa. Però Gino Bartali no només va desafiar muntanyes, sinó també la por. I és que, de vegades, un home amb una bicicleta pot ser més poderós que un exèrcit. Gino Bartali, guanyador del Tour i del Giro, enmig dels horrors de la Segona Guerra Mundial, va actuar com a missatger per una xarxa clandestina de la resistència italiana. Viatjava en bicicleta entre Florència, Assís i altres ciutats. Aparentment s'entrenava, però dins el quadre i sota el selló amagava documents falsificats. Eren papers d'identitat, certificats de baptisme i salvoconductes destinats a famílies jueves en perill. Cada trajecte era un acte de resistència. Gràcies a les seves pedalades silencioses, es calcula que va contribuir a salvar prop de 800 persones, famílies senceres que avui viuen gràcies al coratge d'un ciclista. Something's got a hold on me lately. No, I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Whoa, out of my mind. How many times did I tell you I'm no good at being alone? It's taking a toll on me, trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me? I'm falling apart. És una pujada que convida a gaudir del paisatge. So won't you party like a fiend, like a bad habit? Bad habits hard to break when I'm with you. Yeah, I know I can do it on my own, but I want that real full moon black magic, and it takes two. Pride of me
when I'm with you, humming at it. And I need some relief. My skin and your teeth can't see the forest through the trees. Got me